era un hipopòtam a qui li encantava dormir al llit de la seva mare. Necessitem rossinyols per la salsa. Vés a buscar-ne el bosquet que hi ha després del prat. Rex! Com és que sou tots tan menuts? Ets tu que t'has fet gran. Ets enorme. Torna a ser com era abans. Només hi ha una persona que pot fer que el Mumbo Jumbo torni a ser petit, però és una bruixa. Una bruixa? Només hi ha un petit problema. Si vols anar a Siberi, hi has d'anar a peu. A peu? Haurà de travessar pantans i terrenys fangosos. Haurà de navegar pel mar. No sembla gaire profund, Mondo. Els ànecs l'aigua només els arriba a la panxa. Serps verinoses. No pots girar cua i marxar? Arribarà al Pol Nord, on haurà de pujar muntanyes gelades És un satèl·lit que té gana! i trobarà aranyes gegants. Molt bé. Gràcies, Cucu. Anem cap a Sibèria! Com s'ho farà? Segur que se'n sortirà. Ara bec el de cor. Baba Yaga, Ara bec el de Baba platja. Yaga, té 100.000 vols de Sabeu on viu la Baba Yaga? viu al bosc fosc. Mentida val molt més, mentida al seu costat. A vegades s'ha de tenir més coratge del que et penses que tens. Fins aquí on hi ha el camí, et porta allà fins on és. Vull tornar a ser petit! Però les golfes